El govern es reunirà el proper dilluns amb la direcció de Cemex, treballadors, sindicats i l'Ajuntament de Lloseta. L'executiu es contradi a la decisió de la cimentera de cessar l'activitat de la fàbrica de Lloseta i ha criticat els dies escollits per fer l'anunci. La falta de sensibilidad de la compañía, de una compañía multinacional, es absoluta. Creo que no son los días más adecuados para que una multinacional con amplios beneficios tome decisiones como las que está tomando en un momento como el que pasamos en nuestra isla, y también se lo hemos dicho. Per la seva banda, l'Ajuntament té clar que la cimentera està obligada per llei a restaurar la pedrera de Can Negret i també exigirà que es desmuntin el fons, xemeneies i tota la infraestructura de producció. La cimentera va iniciar la seva activitat a final dels anys 60 i pertany a Cemex des del 92. Antonio Robles és un dels molts treballadors que passaren per allà des del principi. Y no entiendo cómo una gente que se gasta una cantidad de dinero tan enorme ahora dice que va a cerrar. Una empresa que da un rendimiento que no creo que en España haya otra que dé tanto rendimiento como esta. La planta va reportar beneficis al poble des de bon començament. Varen venir enginyers i arquitectes de la península que varen viure, varen estar tots estents dos o tres anys per construir-la, varen viure aquí i varen donar molt de benefici. Però no tot ha estat positiu. En el decurs dels quasi 50 anys que fa que funciona, les denúncies mediambientals s'han succeït. A part dels beneficis econòmics pels treballadors, el poble també se n'ha beneficiat. El 2005, Cemex va pallar la piscina municipal coberta. A mitjan de desembre es podria produir el cessament definitiu de l'activitat, malgrat que els treballadors volen que es produeixi ja per seguretat. L'era anunciat no afectarà els centres de Menorca i Eivissa.